Bona tarda, esteu escoltant Ona Bitlles. Benvinguts i benvingudes a Tota Ona, el programa on els convidats parlen del tema d'aquesta setmana. Què tal, Biel? Molt bé, Emma. Avui estem en un altre programa, el 5è programa a Tota Ona, i avui podrem conèixer en profunditat la història d'un rodabillenc de tota la vida, Jordi Romeu i Carol. Exacte, en Jordi és escriptor i guionista, que fins al moment ha publicat mitja dotzena de novel·les, un llibre de contes per adults i ha participat en un recull de relats dedicats al Pirineu amb altres autors, i ha editat un parell de llibres sobre història del seu poble natal. En la vida real, però, és caporal dels Cos de Bombers de la Generalitat de Catalunya, formador d'organització del Comandament Operatiu i d'Activitat Física i Salut a l'Escola de Bombers de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya i llicenciat en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i en Publicitat i Relacions Públiques. Mare meva, amb quantes coses! Crec que el Jordi té moltes coses a explicar i jo crec que comencem ja, no?, el programa d'avui. I tant, endavant. Som-hi! Benvingut, Jordi, què tal? Com estàs? Còmode? Molt bé, sí, moltes gràcies per convidar-me. Molt bé. Havies estat mai en una ràdio? Amb unes quantes, sí, i en aquesta també. De fet, quan es va fundar jo hi era en els primers moments, després ja ho vaig deixar de seguida, però sí, ja ho conec aquest lloc. Ah, és familiar, doncs, no? Sí. Ja et sents com a casa. Bé, bueno, de fet, estàs a casa, de fet. Bé, Sant Pere, no? És casa teva. Sí. Doncs bé, primer de tot començarem parlant sobre la literatura, no? Les teves novel·les, els teus llibres. Ens agradaria saber com et va sorgir la idea de començar a publicar llibres, novel·les, com et va sorgir aquesta idea? Bé, com tota la vida, no tot ve de cop, sinó que normalment les coses van venir de mica en mica. Jo ja de ben jove llegia molt, evidentment. Us sorprendrà perquè a casa meva, quan jo era petit no teníem tele, quan tothom tenia tele, i llavors l'únic entreteniment que tenia eren els còmics i els llibres, i per tant ja des de ben petit que estava tot el dia llegint. De fet, el meu pare a vegades havia de venir a trucar-me a la porta a la nit i dir tanca ja el llibre, que és hora d'anar a dormir, perquè no, això que passa ara amb els mòbils també em passava amb els llibres. I suposo que això va anar calant, no? I sempre vaig continuar llegint de gran, fins que un dia em va venir al cap que potser podria escriure alguna cosa, i ja és allò que sempre tens alguna inquietud per escriure, i m'hi vaig posar. I a partir d'aquí ja no he parat. Això fa 15 anys. M'hi vaig posar tard, perquè abans vaig fer moltes altres coses, però un cop m'hi vaig posar ja no vaig parar i fins ara, doncs mira, anar fent. Molt bé, molt bé. I tu com a escriptor, a l'hora d'escriure, quins són els teus mètodes? Potser hi ha escriptors que quan se'ls ocorren idees llavors potser s'ho escriuen amb una llibreta o s'asseuen i el que els hi ve al cap doncs ho expliquen o ho escriuen, i tu, no sé, tens algun ritual a l'hora d'escriure? O... La veritat és que depèn molt del llibre que estigui escrivint. N'hi ha que han sortit més espontanis, diguéssim que tinc la idea al cap i dono voltes durant un temps i m'hi poso i ja està. N'hi ha d'altres que estan molt més pensats, que vol dir que primer he pensat el tema, després he pensat els personatges, després he començat a construir personatges, que no és el mateix que pensar-los, sinó que vol dir fer una fitxa de cada personatge. Després fas una mica d'escaleta general, després fas una escaleta més detallada, després marques totes les escenes que hi haurà en aquell llibre i finalment comences a escriure, que o sigui, sembla que no pugui ser, però la part creativa prèvia a escriure pàgines de debò de la novel·la o del llibre hi ha abans tot un procés bastant llarg. En aquests casos, normalment, el bo que té això és que al treballar tan metòdic no et desvies del tema. Comences a escriure ja amb un final pensat, amb uns personatges pensats, i per tant és relativament més fàcil a l'hora de crear cada pàgina, cada escena, perquè ja ho tens tot pensat i només has de dedicar-te a escriure aquella escena, imaginar-te-la i buscar com ha de ser l'escena, què passa amb els personatges, què diuen i tot això. És més fàcil si ja tens tota la trama pensada, si tens tots els personatges construïts. I llavors, per tant, aquí és una miqueta més entretingut prèviament, però un cop t'hi poses és molt més ràpid d'escriure. Això no vol dir que quan acabis estigui acabada la novel·la, evidentment, perquè reclama repassar-la, rellegir-la, repensar-la, deixar-la reposar i tornar-la a agafar, per exemple. Algun cop t'ha passat, no? Que has acabat i dius, me torno a llegir i has canviat coses. Sí, evidentment, no, és que de fet cada vegada que la llegeixi canviaré coses.
El que passa és que si ho has fet bé, si has fet el treball previ bé, és probable que les coses que canvis siguin petites. Si no l'has pensat bé, potser arriba del final, te la tornes de llegir i diu això no quadra per enlloc, hi ha alguna trama que no lliga, no? I llavors has de repensar-ho tot una altra vegada i tornar a escriure tot. Però si ja ho tens ben pensat d'abans, el reescriure és molt més, és més al detall, diguéssim. Molt bé. I aquests personatges, aquestes històries que a tu et sorgeixen, són històries personals teves que has viscut o has anat viscuent la teva família, etc. O són històries que t'inventes i que les vols explicar d'alguna manera i aprofites l'escriptura per intentar desenvolupar-les? Totes són inventades. D'entrada, tot el que jo escric és ficció. El que passa és que sempre parteixes d'una realitat, evidentment, i la teva realitat és la que coneixes millor, no? Hi havia un escriptor que deia has d'escriure d'allò que coneixes, i si no ho coneixes ho has d'estudiar. Doncs bé, normalment sempre escrivim, almenys en el meu cas, escric de temes molt diversos, perquè he escrit coses molt diferents, però sempre hi ha una part de tu, no? La teva manera de ser o la gent que tu has conegut, no? Els personatges que construeixes, malgrat que siguin de ficció, sempre tenen algun element d'algú que coneixes, perquè és la manera que tens tu també de construir aquell personatge, que potser aquests elements són de diferents persones, no? I els ajuntes tots en un mateix personatge, podria passar això, però al final sí que parteixes d'aquesta realitat. Després hi ha un altre element molt important, almenys per mi en les novel·les, és que d'allò que jo no conec prou haig d'investigar per reconèixer-ho, no? Per exemple, he escrit bastant sobre la vida rural, no? I la vida rural, per exemple, ambientada al segle XX, a meitat del segle XX, jo no hi havia viscut. Per tant, per conèixer aquell moment, per conèixer aquelles feines, per conèixer la mentalitat dels personatges fins i tot, per conèixer la societat he hagut d'investigar. I a partir de la investigació, i sí, evidentment, també a partir dels coneixements de memòria dels meus avis o dels meus pares, he pogut reconstruir també aquella realitat. Però abans m'he hagut de documentar, que es diu, per poder explicar els fets que passen en un context social, en un context històric concret, perquè si no m'ho estaria inventant tot, i hi ha coses que no me les puc inventar, si vull ser realista també. Clar, o sigui, realment els avis, els pares han sigut importants a l'hora de poder crear aquestes novel·les, no, per tu? Sí, evidentment, depèn de quina, perquè clar, n'hi ha alguna que està ambientada al segle XVIII, que no és el cas, no? Evidentment no vaig conèixer els meus avis en aquell moment, però sí que les que estan, per exemple, aquesta, estic pensant en Descalça, que va ser la segona que vaig treure i que és una novel·la ambientada en un ambient rural, això, a segona meitat del segle XX, i molts dels coneixements que tenia, que m'havia transmès el meu avi, per exemple, perquè jo l'acompanyava molt, quan era petit l'acompanyava a treballar al camp, molts dels coneixements que ell em va transmetre m'han servit per escriure aquesta novel·la. Però n'hi ha d'altres que no, perquè aquí tenim vinya, tenim olivera, però per exemple no tenim cereal, i en aquesta novel·la hi surt una part important del cultiu del cereal, i per tant vaig haver d'investigar sobre aquest tema. Que tenim molts recursos a la xarxa i amb llibres i en museus que et donen uns recursos molt extens, tan extens que has de vigilar de no posar més al compte. No, sí. Però bé, que sí que és la manera, també. Per mi, almenys, és escriure en aquest cas en un context històric que no és el teu, has d'investigar. Doncs hi ha aquesta part. Molt bé. I has comentat també que, clar, quan eres de ben petit ja començaves a llegir i sempre t'agrada molt el tema de la lectura. Algun referent d'escriptor que hagis tingut i que dius, mira, el tinc com un referent, bàsicament? Sí, per a mi jo crec que el que més m'ha influenciat, i ja va ser una mica de gran, va ser el Jesús Moncada, que és un escriptor que és de la Franja, que vivia a Mequinensa, ell era fill de Mequinensa, va morir ja fa bastants anys, i va escriure sobre el seu poble, Mequinensa, que va quedar sota les aigües del pantà de Riba-roja, i ell tenia una manera d'explicar que a mi m'agrada molt, perquè és així com un llenguatge molt popular, escrit amb una certa ironia sempre, amb una gràcia que tenen també, jo crec que és el que tarannà una miqueta de la gent de les Terres de l'Ebre, no? Que són com molt sarcàstics, tenen sempre la conya posada allà a la seva manera de parlar, i a mi em va influenciar molt. També a l'hora d'explicar les històries, com les entrellaça, com presenta els personatges. És un autor que a mi m'ha influenciat molt i he intentat, no dic imitar-lo, però sí que penso que algunes novel·les tenen un aire de Jesús Moncada que m'agradaria que la gent reconegués, però no sé si és el cas, però bé, que si coneixes l'autor, realment la seva escriptura es reconeix molt ràpidament i a mi m'ha influenciat molt. Clar, tenir referents és una font d'inspiració molt important a l'hora d'escriure, i no sé, com a curiositat, per la gent que potser ho trobi com
una cosa molt complicada. No sé, el procés de publicar un llibre, és a dir, has explicat que tu comences amb idees, vas escrivint, vas revisant, però llavors tu això ho presentes a una editorial i l'editorial t'ho accepta, no? O no t'ho accepta, o com funciona? Bé, el procés d'escriptura és llarg i dur, però el procés de publicació és igual de llarg i dur. Exacte, el de publicació. No és tan fàcil, perquè al final, clar, tu has escrit una cosa i a tu et sembla que és molt bona, o no, perquè si no ja no hauries escrit, suposo, i penses que allò és publicable i per tant ho portes a algun lloc a publicar. La manera que jo funciono és, quan acabo una novel·la la deixo un temps, reposar un any potser, i després la torno a agafar per repassar. No l'envio a totes les editorials possibles, només les envio a aquelles editorials que a mi em semblen que aquell tipus de novel·la els hi encaixa, i fins i tot abans d'enviar-ho a editorials em dedico primer a enviar-ho a premis, perquè els premis literaris són una manera de donar a conèixer la teva obra, cobrar per haver-la, si el guanyes, evidentment, clar. I a més que te'l publiquin, perquè tots els premis així literaris, almenys els que jo em presento, com a premi és una part dinerària, però també una part de publicació, i a través d'una editorial. I per mi això m'ha funcionat. Per exemple, el primer llibre que vaig treure no va ser a través d'editorial directament, sinó que va ser guanyant un premi. I això va ser un impuls important pel llibre i per mi, les dues coses, perquè al final guanyar un premi no et garanteix res. Quan tu compres un llibre i té premi no et garanteix que aquell llibre t'agradi, però sí que ja et garanteix que té una certa qualitat. I publicar un premi vol dir que la gent d'entrada ja diu, bueno, si té un premi potser està bé, no? M'agradarà més o m'agradarà menys la temàtica, i si m'agrada la temàtica potser el compraré, però si té premi almenys algú l'ha triat d'entre alguns i per tant serà millor que altres i per tant pot ser que m'agradi més, o almenys té més qualitat. Sí. Doncs per mi va ser la manera d'entrar en el món editorial. El segon ja no va ser en premi, ja vaig anar directament a l'editorial, que em va comprar els drets i per tant perquè li va agradar, i a partir d'aquí ja és una roda que no dic que rodi sola, però que sí que és més fàcil. Un cop has publicat una vegada ja és més fàcil que les editorials diguin, si ha publicat deu ser algú que escriu una miqueta bé. Sí, literalment sí. No, això que has comentat dels premis, tenim apuntat que tenim que has rebut 3 premis amb les teves novel·les, el 2014, el 2016 i el 2023, 3 premis de 3 novel·les diferents, i també et volíem preguntar que dels 3 premis que has rebut, quin premi et va marcar més? Si creus que un en concret va ser un punt d'inflexió que et va fer millorar, tenir més ganes i et va impulsar més o alguna cosa per l'estil. Sí, cada premi és això, eh? De fet, cada premi et dona un impuls per dir, doncs no escric tan malament, a algú li ha agradat. Ja us he explicat que el primer va ser com el punt de partida, per tant, de la meva carrera literària, si es pot dir carrera, va començar aquí, per tant va ser un punt d'inflexió molt important, perquè passar d'escriure a publicar és un punt d'inflexió. El segon va ser un premi que em van donar a Andorra, que em va agradar molt perquè era un llibre de contes, que els llibres de contes, que encara que siguin per adults, costen molt de treure. És a dir, hi ha poques editorials que publiquin llibres de contes, perquè és un gènere, jo no dic menor, algú pot considerar-lo menor, però jo considero que és un gènere que la gent no li atrau tant, no? Perquè és diferent, i per tant és més difícil de publicar. I per tant guanyar un premi amb un llibre de contes va possibilitar de treure aquest llibre, que ja el tenia a punt i per tant el volia publicar en algun moment, i segon que a Andorra m'ho van posar molt fàcil, o sigui, a Andorra tenen més capacitat econòmica, diguéssim, i no van posar cap problema a l'hora de pagar el premi, a l'hora de publicar-ho. Jo vaig dir, jo vull publicar amb aquesta editorial, que era Pagès Editors en aquell moment, que era una editorial que ells volien que fos de Lleida, i Pagès és de Lleida, però és la més gran de Lleida. Per tant, vaig dir, home, millor amb aquesta que no pas amb una altra, no? O una impremta o el que sigui. I van acceptar i per tant em va anar molt bé i el llibre va funcionar molt bé, la veritat, que era aquest d'Honor de Poble a Poble, que de fet les històries que surten estan molt inspirades en Sant Pere. És a dir, el llibre Honor de Poble a Poble explica històries que passen en un poble petit. Hi ha un poble petit on hi ha el mossèn, on hi ha l'alcalde, on hi ha el borratxo, on hi ha la senyora criticona... Sí, doncs, tots els tipus de persones. Tots aquests tipus de persones que segurament passant per aquí al carrer en trobaríeu alguna. I a mi aquest llibre m'encanta, i de fet quan algú em diu com puc entrar en la teva obra, quin llibre creus que em pot agradar? I si és una persona que no està acostumada a llegir o que llegeix poc, sempre li dic, mira, Honor de Poble a Poble entra molt bé, perquè són històries curtes, divertides, entrellaçades, amb personatges molt simpàtics, i
i que a mi és una obra que li tinc molt de carinyo. Al final és això, també cada llibre tu hi has entrat o hi has sortit d'una manera diferent, i en aquest cas aquest m'agrada molt. I el tercer va ser el Premi de Reus, que és l'últim llibre que he publicat, que és l'últim Transhumant, i aquest potser és el que ha tingut més ressò, perquè, no ho sé, o sigui, és un llibre que parla d'un tema molt interessant, que és la transhumància i els pastors i el cultiu de la terra i el consum de proximitat. Són temes que ara estan com molt al dia i que genera molt d'interès, i ha funcionat superbé, ha tingut molt de ressò a premsa, i per tant aquest també per mi ha sigut important. Però bé, ara estic una altra vegada en fase de publicació, vull dir que això no s'atura, tu fas un llibre, et donen un premi, o et donen un premi i fas el llibre, però després has de continuar, perquè tu tens més coses escrites. Clar. I ara de moment encara estic buscant o pensant què faig amb el següent, on te'l publico, amb quin editorial, o si només el presento premis. Vull dir que també estic així, vull dir, tu et penses que ho tens tot fet, i cada llibre és una aventura nova. Sí, ara estàs en el moment de publicació. Tens una novel·la escrita i estàs en procés de que te l'acceptin. Sí, de fet jo tinc 4 novel·les escrites ara mateix, que estan en fase de publicació, i en tinc 3 que les estic presentant a premis, de moment no sonen la flauta perquè tampoc és tan fàcil de guanyar un premi, i una darrera que estic en fase d'esperar, perquè la vaig presentar a un premi, va quedar finalista, i llavors l'editorial que fa el premi es queda els drets durant un any per decidir si la publica o no. I llavors durant un any no la pots portar enlloc, no la pots portar a una altra editorial, no pots firmar amb ningú, perquè representa que ells tenen els drets adquirits, perquè tu, quan el presentes del premi, en les bases ho diu, que tu cedeixes els drets durant un any a aquesta editorial. Si al final d'aquest any no l'ha volgut publicar, llavors ja em puc espavilar jo a buscar editorial o tal. Però bueno, de moment, com que encara estic fent la promoció de l'últim Transhumant, i això és una cosa lenta, a mi m'agrada agafar-me un temps i anar fent presentacions, doncs ja em va bé, de moment no publicar res més. I presentar-te amb un premi, com ho fas? És a dir, com t'assabentes que hi ha premis actius? Vull dir, per exemple, aquest de Reus, doncs hi ha algun espai en el qual ho saps? Sí, hi ha a la web de la Generalitat, si poses Premis Literaris en català, et surt una pàgina on hi ha tots els premis de Catalunya, en català, de tots els països catalans, o sigui, premis en català. I allà pots triar. Passa que n'hi ha de molts tipus, clar, n'hi ha de novel·la, però també n'hi ha de poesia, n'hi ha de teatre, n'hi ha de relats curts, vull dir, has de triar també el tipus de premi que tu vols presentar. I després amb això dels premis també hi ha un element important, que és que també has de ser realista. És a dir, i ara aquí entrem en un terreny una mica pantanós, els grans premis, i estic pensant en Ramon Llulls, Premi Proa, Premi Sant Jordi, tots aquests que són més grans, és a dir, més grans vol dir que donen més diners. Sí. Jo ara mateix no hi tinc cap possibilitat, perquè no soc ni prou mediàtic ni tinc prou solera, diguéssim. Què vols dir? Que el premi està una mica adulterat en el sentit de que normalment el guanya gent que ja té una carrera consolidada, o que surt per la tele, o que és periodista, o el que sigui. I ja té el reconeixement que... Clar. Bé, hem de ser conscients, i jo sóc conscient d'una cosa, almenys jo, que les editorials no se la juguen, ells estan allà per guanyar-s'hi calés, i llavors un premi que dona 60.000 euros, si el dones a algú que no vendrà després llibres perquè ningú el coneix, és una mica complicat donar-li, val? Llavors, davant de dues obres que tinguin la mateixa qualitat, abans triaran un autor o una autora que pugui vendre que no pas un autor o una autora que no vengui. I per tant aquí sempre hi ha el dubte de si realment el premi està donat a l'obra més bona o realment l'han donat de les obres més bones a la que creuen que pot tenir més sortida econòmica per ells. Això ho hauria de dir amb la boca petita, però la realitat ens està donant la raó cada 2 per 3, és així. S'ha de dir, ja està, no passa res. I clar, òbviament els premis és una cosa molt vaga per tu i que t'omple molt, però no sé mai si has rebut algun comentari o alguna crítica constructiva que t'hagi fet replantejar a vegades la teva feina com a escriptor, o mai has rebut cap crítica de les teves novel·les? La veritat és que això és un tema que ho hem parlat també amb gent del món del llibre, que actualment la crítica literària no acaba de funcionar en el sentit de que la crítica ja no és crítica sinó ressenya. Explico què vol dir. Als anys 70, 80, 90 hi va haver una època en què la crítica de llibres era com molt efectiva en el sentit de que si una obra no li agradava amb el crític ho deia. Val?
Llavors ara hem passat a un altre joc, que és que si un crític no li agrada la teva obra no la comenta i ja està. Jo ho puc entendre perquè els anys aquests que hi havia aquesta crítica tan, no destructiva però sí crítica real, això va portar conflictes i al final jo penso que la gent també això ho evita una miqueta. Normalment ara la crítica és més això, una ressenya, explicar com és aquell llibre i tal, que no pas fer-ne una crítica destructiva o no, una crítica dolenta. Llavors, de crítiques que m'hagin fet a mi no en tinc gaires perquè ja us dic que no soc mediàtic, per tant les crítiques que surten a mi de meves obres són 3 de 8 o la Ràdio Vilafranca o coses així i sempre han sigut positives, per tant estic content. En alguna web d'algú que fa crítica també ha sortit i també són positives, però això no vol dir que agradi a tothom. Jo soc conscient que la meva obra hi ha gent que li agrada i hi ha gent que no li agrada. Normalment la gent del carrer que em trobi que l'ha llegit, si no em diu res és que no... potser no li agrada gaire, però bueno, no passa res, és normal, i la gent que li ha agradat m'ho diu, bueno, ja està bé, no? Almenys s'ha llegit el llibre, que ja és un gran pas. Per tant, la crítica ha de ser sempre benvinguda, si és negativa també, tot i que fa mal. No? Llavors, suposo que el dia que em faci una crítica negativa diria, ai, quin mal m'ha fet, però ho hauré d'aguantar. S'ha d'aprendre a gestionar-ho perquè és part de la feina, jo crec. Sí. Totalment. Molt bé, també volem apuntar que el Riu de Lletres va sorgir d'una iniciativa teva. Sí, bé, meva i d'altra gent, sí. Però tu vas estar allà i res, volíem saber que, volíem comentar que avui en dia continua vigent, es continua fent. I volem saber com va sorgir la idea de crear aquesta fira de llibres. Bé, el Riu de Lletres és una cosa que va sorgir, de fet, entre jo i el bibliotecari d'aquí Sant Pere, que és el Jaume Felipe, que és el director. Va sortir ara fa 10 anys, perquè de fet aquest any farem 10 anys, el 2026 serà la 10ª edició, va sortir amb la idea de fer com una mena de trobada de gent del món del llibre, professionals, sobretot bibliotecaris, editors, llibreters, autors, per posar en comú aspectes que ens preocupaven de la literatura, o del món de la literatura catalana. El primer any va ser com una mica d'experiment, perquè va venir la presidenta del Gremi d'Editors, va venir un representant de l'AEL, que és l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, i vam posar en comú problemes que es trobaven als diferents sectors del llibre i com els podríem afrontar. I a partir d'aquí, ja els següents anys, ho vam dedicar molt a fer xerrades, conferències, taules rodones sobre aspectes relacionats amb la promoció dels llibres publicats en català. Llavors venien experts, professionals del món del llibre, que explicaven la seva experiència i donaven idees de com promocionar la literatura catalana. Clar, això ho vam fer durant 6 o 7 anys, era un acte era una trobada molt professional, vol dir que venia gent només del món del llibre, que s'havien d'acreditar, no estava obert a tothom, o sigui, estava obert a tothom perquè hi havia gent del poble que venia, sense ser professionals, però en realitat era com una cosa molt tancada. I a partir de cert any, ara fa 3 anys, vam dir, escolta, a veure, estem aquí parlant de promoció del llibre i què estem fent nosaltres per promocionar el llibre, no? Llavors, doncs, reconvertim el Riu de Lletres no només en una trobada professional, sinó també en una fira de llibres, és a dir, portar els llibres al carrer i que la gent els pugui comprar. I això sí que és promoció de la literatura. I a partir d'aquí vam començar a fer la Fira de Llibres, que ara en portem 3 edicions, l'any que ve serà la 4ª, però serà la 10ª de Riu de Lletres, i estem molt contents, perquè al final s'ha convertit en una fira, jo penso que ja és consolidada, si realment el que ens dona un aire més positiu és que les parades volen venir, és a dir, que volen repetir. No? I si les parades volen repetir vol dir que venen llibres, i si venen llibres l'objectiu està complert. Per tant, a partir d'ara és acabar de consolidar aquesta fira i que sigui una fira reconeguda, que la gent del Penedès sobretot vingui, no? Que no només sigui la gent del poble i els professionals, sinó que la gent del Penedès, dels pobles del voltant puguin venir. Home, creiem que és una fira que actualment molta gent hi va, i no sé, perquè per intentar agafar i abastir més gent, no sé què diries que té el Riu de Lletres, que el faci Riu de Lletres, que el faci especial? No sé si hi ha alguna cosa que diguis, això és molt especial i per això vull que vingueu a veure-ho. El més especial, o el primer que em ve al cap, és que es fa a Sant Pere d'Ordivelles. O sigui, estem acostumats a que les fires literàries s'hagin de fer en grans ciutats, sobretot Barcelona, no? Són les que funcionen més, i no estem acostumats que això es territorialitzi, no? Que se'n vagi cap a les comarques, se'n vagi als pobles,
I això és un poble de 2.500 habitants que munta una fira que podria ser una fira de Vilafranca o podria ser una fira d'Igualada, una fira qualsevol d'una ciutat gran. Per tant, això, vulguis que no, ja té el seu punt. L'altre és que les parades que venen, les parades de llibres, són sobretot d'editorials independents, de llibreries de la zona i d'entitats de la zona. I això també ho fa especial. Per què les editorials independents? Les editorials petites, que no vol dir que no publiquin bé, sinó que publiquen menys i que publiquen coses que les grans no publicaran, perquè les grans el que volen és vendre llibres i el que volen les petites és vendre llibres, però a més d'un cert aire i d'una certa qualitat. Que ens vinguin aquesta gent és una manera de donar sortida a autors i a llibres que en una llibreria normal no tindrien sortida, perquè les llibreries una de les coses que tenen és que reben novetats cada setmana. I novetats cada setmana vol dir que més de 20 fins i tot, i això significa que la rotació de llibres en una llibreria és molt ràpida i que un llibre que és novetat avui, d'aquí 3 setmanes ja no ho serà i deixarà d'estar als prestatges de novetats. I això vol dir que llibres editorials petites estaran al mostrador potser 2, 3, 4 dies i després els tornaran a posar als prestatges i desapareixeran en el marasme de llibres que té una llibreria. I donar la possibilitat a aquestes editorials a venir a fer parada vol dir que tots els llibres que tenen estaran al mostrador, que tothom els veurà i que tothom coneixerà autors que no hauria conegut si va a la llibreria. I per tant això ja és un punt molt a favor. Sí, doncs sí, clar que sí. I a tu t'agrada alguna vegada que has anat a alguna llibreria i veure el teu llibre? Evidentment, m'encanta. Sí, no? És el somni, no? Deu de ser supersatisfactori, estàs allà, veus el teu llibre, ui, mira. No, i a més sembla que no pugui ser, perquè hi ha gent que, no sé, gent que ha anat a l'Estartit o gent que ha anat a Barcelona a la Casa del Llibre, m'envien fotos, ei, mira, hi ha el teu llibre aquí, i dic, mira que bé, no? Vull dir que et dona una satisfacció encara més gran, perquè dius, home, la llibreria d'aquí, de Vilafranca, a l'Odissea, a la Cultural hi serà, a la GEPI també, però clar, que ja se'n vagi més enllà, això dona molta satisfacció, evidentment, i fins i tot si algú el comprés ja seria la bomba. Super. Doncs sí. I, bueno, ara, centrant-nos una mica més en la teva vida més personal, sabem que ets caporal del cos de bombers de la Generalitat de Catalunya i et volíem preguntar com és combinar la feina de bomber amb la d'escriptor. No sé si és molt complicat gestionar-ho i també com és ser bomber, perquè, bueno, personalment mai hem tingut una persona bomber al nostre entorn i no sabem més o menys com és ser i la gestió, bueno, i doncs, si és molt dur en alguns casos. Exacte. Bé, la feina de bomber, jo estic de bomber des de fa més de 23 anys i m'ha donat moltes coses. Primer, un sou, que això és essencial, i això m'ha permès poder fer altres coses, no? Tenir un sou assegurat et permet que et pots dedicar a allò que t'agrada, que a mi, per exemple, és escriure, no? Però també m'agrada fer esport i m'agraden moltes altres coses que he fet al llarg de la vida. I per tant, això és una de les coses bones que té ser bomber. Per què? De bomber treballem 24 hores seguides, estem de guàrdia 24 hores, que no vol dir que estiguem treballant 24 hores, vol dir que estem 24 hores disponibles en un parc de bombers, que pot ser que estiguis al parc fent pràctiques, netejant o llegint, fins i tot, no? Quan s'acaba la feina del parc, o que pot ser que estiguis tot el dia treballant al carrer amb qualsevol servei. Però després tenim 3 dies de descans, és a dir, fem 24 hores de treball, 72 de descans. Aquests 3 dies de descans a mi em donen moltes possibilitats, tot i que també em falten hores, perquè clar, a part d'escriure tinc altres coses que m'embolico, per exemple, tenir 3 fills, no? Casar-te i tenir 3 fills ja és una feina que has de fer també i que durant aquests 3 dies que tens lliures ja t'omplen bastant, diguéssim, Però sí que et dona temps si tu tens motivació per fer altres coses. I clar, jo escric, però també tinc un tros de terra que tenim oliveres i anem a treballar a les oliveres, també faig esport, intento anar a fer esport 3 dies a la setmana, més o menys. Bueno, que vull dir que donen de sí, però que també les tinc bastant mogudets, Sí. Però bé, el que té de bo és això, que tenim hores per fer altra activitat i per tant fer de bomber m'ho ha permès. Molt bé. I en l'àmbit de bomber, quan en algun moment hi ha alguna emergència, com gestioneu l'estrès i la pressió del moment? Gestionar, no sé si és la paraula. No. No, el mantenim, no ho sé. També això és una cosa que aprens,
Jo crec que més que estrès és l'adrenalina que et fa moure també, al final és una motivació. I això us passaria també a vosaltres, és a dir, si ara estiguéssiu aquí pel carrer i algú cau a terra, aniríeu a socórrer-lo i no us ho pensaríeu dues vegades. Doncs nosaltres fem el mateix, ens avisen d'un foc a no sé on i anem sense pensar-ho. Què passa? Que nosaltres tenim uns coneixements, que tenim unes eines, que tenim uns vehicles que ens permeten fer coses que la gent del carrer no pot fer, com és entrar en una casa on està cremant alguna cosa. Que tu dius, home, si cau algú del carrer, al carrer hi aniré, però si està cremant una casa a dintre potser no hi entraré, a no ser que vegis algú que necessita que l'ajudis. Nosaltres hi podem entrar perquè tenim els coneixements, les eines i els EPIs i tot el que necessitem per poder-hi entrar. I llavors l'estrès jo no considero que sigui estrès, sinó això, no? La motivació, l'adrenalina, el voler fer allò. Clar, vist de la teva perspectiva és adrenalina, però vist des de la nostra és estrès. No sé si en algun moment t'has trobat en una situació de dir què faig? O sigui, estic envoltat de foc. Sí, cada dia no, però cada vegada que anem a un foc això també ho pensem, és a dir, no és entrar i ja està. I més ara, o sigui, clar, jo ara ho estic veient des de la vessant de comandament, de persona responsable d'un equip de bombers i bomberes que entren a un lloc perillós. I ara ho haig de pensar encara molt més, no? Abans quan era bomber, si el meu comandament deia entra, jo entrava, i ja està. Ara sóc jo que haig de dir si entra o no entra aquesta persona, i per tant abans d'entrar haig de fer un reconeixement, haig de decidir per on es pot entrar i per on no, si és perillós o no, quants entren i quants no, quina feina han de fer, i això et requereix sobretot una formació, no? Que al final l'experiència t'ho dona, però la formació també, i per tant a l'hora de decidir tens molts elements que tu ja has valorat abans de decidir alguna cosa. I per tant, és evident que hi ha estrès, però és evident que també tens molts elements que tu pots valorar abans de decidir, abans de prendre una decisió sobre com s'ha de fer una cosa o si es pot fer o no es pot fer, perquè a vegades també la decisió és aquesta, podem entrar o no podem entrar, i en funció de tot el que t'envolta pots decidir-ho. Llavors, quan feia més de bomber, que ara feia el que em deien, era més fàcil, perquè tu entraves quan et deien que entressis, i un cop ets a dintre t'enfoques molt amb la feina que fas. És a dir, tu, si tens el foc a davant, vas amb una manguera que saps que et protegirà, vas amb un equip d'aire que saps que no respiraràs fums tòxics, i fas la teva feina i quan acabes ja està. Vull dir, no té més que això. És emocionant perquè hi ha moments en què hi ha molt de soroll, hi ha molta escalfor, no? És uns moments com així molt espectaculars, però després, a part d'aquests moments, hi ha molta altra feina que no és tan espectacular. Val? Quan ja has apagat el foc, després has de continuar entrant en un pis que s'ha cremat, tu apagues el foc i estàs més estona després que el foc ja estigui apagat que no pas abans d'apagar-lo. Per tant, després hi ha una feina més bruta, que és treure les coses cremades, netejar o tancar el gas o coses d'aquestes que dius no són tan espectaculars però que també s'han de fer i que ja no hi ha l'estrès. Però bé, forma part també de la feina. Totalment. I tot el risc que correu també, o sigui, no dona com respecte, por que en qualsevol moment pot passar alguna cosa o perquè està present. Sí, el risc, o sigui, nosaltres sabem que treballem sempre amb risc, perquè quan la gent marxa nosaltres hi anem, no? Si la gent marxa és per alguna cosa. Nosaltres sabem que estem en risc, que hi ha certs perills que hem de controlar, però també confiem, no?, amb les nostres eines. Nosaltres tenim uns equips que ens protegeixen, uns vestits que ja estan pensats per això, un equip d'aire, la mànega d'aigua, tenim molts elements que ens protegeixen. Per tant, ens podem posar en situacions que sí que són de risc, però que és un risc relativament controlat. Evidentment, sempre hi pot haver alguna cosa descontrolada, no?, perquè també hem tingut accidents, no? Al final també això passa, un forat que no hem vist, una viga que cau, qualsevol cosa d'aquestes també ens pot afectar. Però dintre d'aquest risc, nosaltres tenim cert control, i això vulguis que no et dona certa tranquil·litat. Totalment. El cos de bomber molt necessari i bueno, imprescindible. Sí. I ara per fer una mica més de joc t'hem fet una pregunta que no sabem si podràs escollir, però si et diuen d'escollir un ofici del que et podries guanyar la vida al 100%, què escolliries? Ser bomber o ser escriptor? És una pregunta molt difícil. Ja ho sabem. Perquè totes dues feines m'agraden molt. I ara em sabria greu deixar bomber per només escriure. De fet, això també m'ho havia preguntat una periodista de Vilafranca, de Ràdio Vilafranca, que m'ha dit, si poguessis guanyar la vida d'escriptor, deixaries de fer de bomber? I jo vaig dir, no. Clar. És excloent. Ara, si la pregunta és excloent, llavors aquí ja m'ho podeu molt difícil,
Potser escolliria bomber, Sí? Perquè després quan em jubili ja escriuré. Doncs vist així, Mira, doncs és bona mira, pots fer les dues resposta, i coses tant. després. Exacte. Molt bé, i en el tema de com a escriptor, què és el que a tu t'agrada que el lector recordi de tu? Això és difícil de decidir perquè penses la història, no? O el personatge. Però a mi m'agradaria que fos una sensació també. O sigui, tu quan llegeixes un llibre, sí, hi ha uns personatges que transmeten alguna cosa, sí, hi ha una història que et pot transmetre, però tu et pots sentir trist, alegre, et pots emocionar. Això crec que és el que més costa de transmetre, no? I si ho aconsegueixes és el que queda més del llibre i recordes el llibre gràcies a això. No? És com, no? Quins records tenim nosaltres de petits? Aquells que ens han afectat emocionalment, positivament o negativament, no? Però allò que recordem realment és allò que ens ha afectat i que hi ha una emoció a darrere. I llavors quan tornes a pensar en l'emoció recordes aquell moment. Doncs això és el que hauria de quedar d'un llibre, l'emoció. Si aconseguis això, segur que et recordaran. Molt bé. I ja per acabar, no sé, bueno, clar, el teu estil de vida entenc que t'agrada molt, no? Et fas moltes coses, però no sé, també amb la vida personal i tal, t'has sentit a vegades molt abrumat amb tanta feina? En plan, és a dir, i has dit, uah, tinc moltes coses a fer, haig de deixar alguna cosa, fer algun peron... No sé. No, perquè la feina d'escriure ningú m'apreta, per una banda. No? Ningú em diu, has de publicar tal data. De moment, bueno, ara tinc una mica de pressió perquè estic fent el llibre del centenari del futbol i l'hem de publicar durant el 2026 i hi ha feina, però bueno, però no m'han dit una data, no? I normalment jo quan escric vaig escrivint i quan s'acaba la novel·la s'ha acabat i ja està, ningú demana res. Altres feines sí que són més així, La família et reclama molt, no? Per exemple, perquè clar, cada cap de setmana doncs, tens partit de bàsquet, partit de hoquei, no sé què, i això sí que t'avala una mica per veure com coordines també la família. Però per feina, fins ara no m'ha passat mai, això. Doncs molt bé. Doncs moltes gràcies per l'entrevista. Segur que a tothom li haurà agradat molt les teves paraules d'una persona que, vull dir, ens ha agradat molt aprendre dos àmbits, l'escriptura i bombers, i totalment diferents. Però no marxis, perquè ara arriba l'expressió de la setmana. Què és això, Biel? És molt fàcil. Des d'aquí d'Ona Bitlles volem que el català segueixi més viu que mai i per això cada setmana direm una expressió catalana que ja no s'utilitzi. I els nostres oients, i en primer lloc tu, has d'intentar endevinar què vol dir. Potser ja ho saps, Llavors, comencem amb la d'aquesta setmana. Sí, anem. Som-hi. Doncs arriba l'expressió de la setmana. Sí. Quina és, Emma? Explica'ns. L'expressió d'aquesta setmana és farem salat. Saps què vol dir? Sí. Oh, molt bé. Primer cop, bueno, a veure, en alguns casos sabien, però normalment no la saben. I què és? Que no ho aconseguiràs, que no ho podràs fer, que no? Sí. Molt bé. Clar, en aquest cas, ara, com que saps, has dit bé l'expressió, no sé per quin motiu Emma ha caigut en desús aquesta expressió, perquè clar, bueno, tu ho saps, però molta gent, nosaltres no ho sabíem, per exemple. I ha anat caient per canvi generacional i pressió del castellà. I els principals motius són per substitucions influïdes pel castellà. Sempre passa com això. se'ns farà tard, farem tard, anem tard, i és una llàstima. Llavors, des d'aquí Ona Bitlles ho potenciem, perquè... Clar, perquè sempre fan substitucions que no toquen i molt vocabulari molt ric que teníem abans, que l'utilitzaven les nostres àvies, els nostres pares, es va perdent. I per això des d'aquí volem lluitar perquè segueixi mantenint. Sí, i bé, de fet, aquesta expressió, Biel, d'on l'has treta? L'he tret. Ara, la meva iaia. Perquè va venir fa 2 setmanes o 3 i clar, li vaig explicar, bueno, li vam dir una expressió, llavors quan a vegades estem dinant i diu una expressió, diu aquesta apunta-te-la per al programa. I me la vaig apuntar i en tinc algunes quantes a la llista. Sí. Doncs fins aquí el programa d'aquesta setmana. Gràcies a tots els espectadors i oients que ens veuen i gràcies a Jordi per acceptar la invitació. Moltes gràcies. A tothom li ha agradat molt escoltar les teves paraules. Sí, i molt bé, doncs això ha estat A Tota Ona, la veu que vibra i no s'abandona. Moltes gràcies, ens veiem d'aquí 2 setmanes. Adéu, que vagi bé.